10 del matí, just 15 minuts. Seguim el programa. Fa uns dies els donàvem la notícia que l'Ajuntament de l'Ampollà ha millorat la capacitat d'emmagatzematge d'aigua amb la construcció d'un dipòsit. D'esta qüestió i d'altres de l'actualitat de l'Ampollà anem a parlar ara tot seguit amb l'alcalde de la població, Francesc Arassa. Bon dia. Hola, molt bon dia. Primer que res, explica'ns per què té la necessitat l'Ampolla de construir un nou dipòsit i incrementar aquesta capacitat d'emmagatzematge d'aigua. Sí, bueno, ara fins ara teníem un dipòsit de 1.000 metres cúbics d'aigua, un dipòsit que tenia molts anys i per tant ja havia algun petit desperfecte, no?, que havíem de reparar. I a part d'això, a l'estiu, quan agafem el punt més àlgid de la temporada, no?, que pot ser sobre el mes d'agost, aquests 1.000 metres cúbics ja anaven una mica justos per poder abastir bé la població, no?, perquè estem parlant de que se triplica quasi la població de l'hivern a l'estiu, no?, i sí que tenim el subministrament, que és perfecte, del consorci i més pous, però el dipòsit com a tal ja estava una mica just. I llavors vam pensar en fer un nou dipòsit de 2.000 metres cúbics per poder també mirar en quina situació està l'anterior i poder donar molta més capacitat a l'estiu per poder repartir els visitants que tenim ara a la temporada. Sí, perquè podem dir que el subministrament d'aigua del CAT no és garantia suficient. Potser l'incident del gener del 2020 va fer obrir una mica els ulls a tothom, no? Sí, efectivament, això ja ho havíem pensat, el que no havia passat mai res, no? I llavors, afortunadament, va ser un tall que va durar hores, la veritat que el consorci va reaccionar molt bé i en seguida va donar solució, però bueno, són hores, i per això ara amb aquest dipòsit estem pensant que si el que teníem ara podíem fer un dia i escaig, ara en un moment, que esperem que no torni a passar en ple estiu, perquè llavors va ser el febrer o el gener, podríem aguantar 2 o 3 dies mentre se repareix la possible averia, que com dia abans espereu i desitgem que no es produïssi i menys que en sigui a l'agost, si s'ha de passar, que passi que el gener. Sí, crec que l'incident va durar un dia i mig i pràcticament la majoria de municipis no va patir, no?, en abastament d'aigua perquè tenien els dipòsits d'emmagatzematge. Potser si hagués passat això a l'estiu, la situació s'hagués viscut d'una altra manera a l'Ampolla? Bueno, sí, perquè teníem per un dia, com dia, el dipòsit, i a part tenim un pou també de subministrament. A part del consorci, subministrem d'un pou propi, no? Llavors potser hauríem pogut anar tirant amb aquest pou, però bueno, en ple estiu hauria sigut complicat aguantar més de 2 dies perquè amb l'actual dipòsit hauria sigut impossible. Si parlem de les característiques d'aquest nou dipòsit, ens ho explicaves, podem dir que es triplica, no?, la capacitat d'emmagatzematge, passem de 1.000 a 3.000 metres cúbics d'emmagatzematge. Sí, aquest nou que se va sortir en un pressupost de 520.000 euros, o sigui que és una inversió important. Estem parlant de 2.000 metres cúbics, que sumats als 1.000 que tenim actualment, que continuarà en funcionament, una vegada poguéssim reparar si alguna petita cosa a fer, passarem de 1.000 a 3.000 metres cúbics, el qual això ens dona moltes garanties per a poder afrontar una temporada amb gent. A més, compta amb un sistema de telegestió que controla, no?, la qualitat de l'aigua a les 24 hores al dia. Sí, efectivament. Això és una millora que hem fet també en la construcció d'aquest nou dipòsit i poder controlar que la qualitat de l'aigua que arriba a la gent sigui la més adient possible i que tingui totes les garanties sanitàries perquè se pugui fer el seu consum. Més enllà de la construcció d'aquest dipòsit, si ens fixem en l'actualitat de l'Ampolla, ha vingut també marcada aquest últim mes per la reestructuració del CART i PAS, després de la renúncia d'Àlvar Arassa i la incorporació, no?, de Gemma Cavaller. Sí, el regidor que portava l'àrea de cohesió social i cultura i esports, per la seva dedicació personal, ja li tenia problemes en poder fer front a la seva dedicació a l'Ajuntament i va considerar oportú que no podia continuar en aquesta situació, no?, perquè no era un problema sols ell, sinó que no donava el servei que havia de donar i que ell considera que havia de donar als ciutadans pels quals que representava, pels quals es va presentar a les eleccions, no? I hem incorporat a la Gemma Cavaller i la veritat que a moltes ganes, amb molta il·lusió i, com no, a treballar pels ciutadans del nostre poble. És una incorporació nova, la de Gemma Cavaller, que segur que aportarà valor afegit al govern de l'Ampolla i que en tot cas s'ha aprofitat també per a crear una nova regidoria com és la de comunicació, que no existia a l'Ampolla. Sí, aprofitant aquest canvi de regidor vam fer una mica de reestructuració de les carteres, no molt gran, però sí que vam pensar que era molt important crear aquesta nova responsabilitat i donar a la Gemma de comunicació, perquè cada cop més la comunicació és vital, és importantíssim, no solament a través de la premsa escrita o la televisió, sinó ja en les xarxes, per les xarxes socials, online, vull dir que
havíem de donar-li un relleu, una importància a la que és la comunicació, i per això hem creat aquesta àrea dintre de lo que aportarà la Gemma Cavaller. Estàvem ara repassant la premsa i un dels temes d'estos últims dies és que sembla que la sisena onada de la Covid-19 a poc se va fent realitat. No sé quina és la situació ara mateix a l'Ampolla, la situació està totalment sota control. Explica'ns una mica quina és la situació. Sí, la situació està sota control, tenim algun petit cas, la majoria són de crios, és a dir, gent molt jove, que és la gent que potser no està vacunada. Per exemple, hem tingut ara en 15 dies uns 4 o 5 casos de nois de menors de 13 anys que anaven a l'escola, a l'Institut del Perelló, i ahir se va donar un altre cas nou també d'una persona de 38 anys, no? Però dintre del que cap estem en un cas o dos per setmana o cada 4 o 5 dies, per tant estem de moment satisfets i crec que està controlat, no? I el que hem de fer i el que hem de fomentar i impulsar és que la gent s'acabi de vacunar aquella franja d'edat, que hi ha un percentatge molt més baix, que és la que està més afectada ara, i per tant a veure si augmentant aquest nivell de vacunació i la tercera dosis podem anar superant aquesta pandèmia, que no serà fàcil, no?, superar-la, però que entre tots crec que ho hem d'intentar i que ho hem d'aconseguir. A més, este cap de setmana, este pont de la Constitució i la Puríssima, s'ha començat a aplicar el passaport Covid, no?, que es demana per entrar a bars i restaurants, a més d'altres equipaments. Podem dir que l'Ampolla, no?, que és un municipi de turisme gastronòmic, segurament ha hagut de provar, no?, este passaport Covid. No sé si li consta que les coses estan anant en normalitat. Sí, he pogut parlar amb la majoria dels restauradors i la veritat és que ho estan aplicant. És un hàndicap perquè és un petit problema al moment de quan s'amunta la gent, i més aquest pont, que la veritat és que tenim l'Ampolla quasi al 80-90% d'ocupació, tant restaurants com la segona residència. Avui en dia, aquests dies, per exemple, no poder menjar allí a l'Ampolla un restaurant si no tenia reserva era impossible. Per tant, era un afegit, no?, a aquest control, i jo he pogut observar i parlar amb ells, i la majoria de restauradors ho estan aplicant, i la veritat que la gent també, inclús aquells que venen, se senten satisfets de que ho apliquen, no?, perquè és una garantia de que s'estan fent les coses ben fetes, i per tant també és per a ells més seguretat i garantia de que no s'infectaran, no podem dir-ho, no?, que no es contagiaran, però si hi ha un control la gent està més tranquil·la i més segura. Ara vos comentava que l'Ampolla està en plena ocupació estos dies. És habitual que este pont de la Puríssima sigui bo a nivell de turisme? Sí, normalment una mica depèn hi ha diverses coses a tenir en compte, no? El tema de la neu, en aquests moments ja comença a haver neu, però encara no hi ha hagut la que la gent s'esperava, i després en una situació anterior a la pandèmia, aquella gent que té la segona residència sí que s'amplia potser els hotels i alguns apartaments, però el que tenia segona residència, que ve a l'Ampolla, sortia a l'exterior, vull dir, fer un viatge per l'Estat o un viatge per Europa, no? Ara aquesta situació que és complicada, que hi ha molts països que no es pot entrar, que la gent també té temor o per prudència se queda a la seva residència, i per tant aquest pont sí que hauria més ocupació que en anteriors ponts. Parlem ara una mica de les activitats de Nadal, no? L'Ampolla s'ha començat a activar ja davant l'arribada del Nadal, i entre les activitats que s'han organitzat hi ha de nou, no?, este tradicional concurs de pessebre que es ve realitzant a l'Ampolla. Sí, és un concurs que fa l'Associació Cultural Sant Jordi, que fa molts anys que l'està fent, i la veritat que té molta participació i molt d'èxit, i és una de les activitats que es farà juntament amb altres activitats que es fan, perquè és el Nadal i al mateix temps ja per col·laborar en el que és la Marató de TV3, i les entitats de veritat que s'hi volquen moltes activitats, i molt contents que la gent hi participi i sigui conscient del que representa ajudar, col·laborar i participar en que la Marató de TV3, que aquest any està dedicat a la salut mental, torna a ser un èxit per al país. A més, també hi ha moltes activitats al marge d'esta, organitzades a l'Ampolla per a benefici de la Marató de TV3. Sí, ahir se va fer la caminata que també fa l'Associació Cultural Sant Jordi. Aquesta setmana que ve tenim també una exhibició de Zumba, tenim una activitat també al camp de futbol que es faran per a recaudar diners amb el futbol base, i altra activitat d'una xocolatada que fa l'Associació de Pares i Mares amb l'arribada del Pare Noel. Per tant, totes activitats que això suposi que, a part de poder celebrar i donar la benvinguda al Nadal i que hi hagi aquest ambient nadalenc, és que també es puguen recaudar diners per a col·laborar i participar en la Marató de TV3. Si seguim parlant de les activitats de Nadal, també s'organitza la nit de Cap d'Any, no?, este sopar i ball amb orquestra. Les inscripcions crec que s'obrin a partir tot just del dijous, no?, dia 9. Sí, l'any passat, fruit de la pandèmia, no vam poder celebrar. És un sopar tradicional que ja fem
al pavelló, on l'Ajuntament prepara totes les instal·lacions perquè la gent pugui anar a sopar i després poder fer el ball, després de les campanades, fer el ball de Cap d'Any, no? Aquest any amb l'Orquestra Pensilvània. I la veritat és que, bueno, esperem que enguany no hi hagi cap inconvenient, sí que s'haurà de vindre amb el certificat o amb el PCR o amb els antígens fets, però suposo que la gent ja voldrà poder gaudir d'aquest sopar de Cap d'Any que l'any passat, fruit de la pandèmia, va tenir que suspendre i esperem que enguany el puguem dur a terme. No sé si el ritme de contagis que estàvem comentant abans els fa temer, no? Els ajuntaments, si alguna de les activitats que s'estan organitzant per a Nadal no es pugui finalment dur a terme? Sí, és el que passa, els anys i mig és que ens està passant als ajuntaments, no? Hem de planificar, no podem deixar les coses per a última hora, estem en una situació que ara, avui, es podria fer i no sé el que pot passar aquí 15 o 20 dies, no? I això la veritat també suposa, si en el cas de que es pugui realitzar per prudència no dus a terme o la gent no vol participar perquè té temor, has de fer front igual a la despesa. L'altra cosa és que ara hi hagués una ordre del govern i prohibigués el ball, per tant, està clar que parlant amb l'empresa que subministra tot el material del Cap d'Any i la pròpia orquestra, no seria una decisió de l'Ajuntament, sinó que seria una decisió per la normativa que s'ha creat i llavors, bueno, en aquest cas, arribes a un acord o no te fas càrrec de la despesa, però en el cas de que per prudència o perquè la gent no pugui participar, perquè la situació no sabem com estarà, has de fer front a aquestes despeses i tirar endavant. I no és grat treballar en aquestes situacions, però bueno, és el que hem de fer, estem aquí per a servir a la gent, per a servir els ciutadans i no hem d'estar solament en els moments fàcils, sinó també en els moments complicats i difícils com són aquests. Alcalde, ens trobem ja a 7 de desembre. Fa mesos que el Delta de l'Ebre està esperant el pla Delta definitiu per part del Ministeri per a la Transició Ecològica. No sé si des dels alcaldes, a través de la taula de consens, tenen notícies de si arribarà abans de final d'any la presentació definitiva d'aquest pla de protecció del Delta de l'Ebre. Sí, havia d'arribar entre l'agost i setembre, el que passa que volem pensar que això s'ha allargat una mica perquè estan contemplant totes aquestes peticions que van fer des de la taula de consens, que van fer els alcaldes i que van fer els ciutadans, no? I no crec que abans de final d'any ja es pogués fer públic, perquè sí que han fet alguna reunió i estava molt avançat, i esperem que aquest retard serveixi per a poder contemplar totes aquelles millores i totes aquelles obres que s'han de fer per salvar el nostre delta. Ara també el dia 21 de desembre anem els alcaldes de la taula de consens a una compareixença que hem de fer amb la comissió que s'ha creat al Parlament de defensa del Delta de l'Ebre per poder donar explicacions, per explicar i demanar una vegada més, perquè jo penso que ja coneixem prou quina és la situació, però si hem d'anar a aquesta comissió per acabar d'explicar quina és la situació dramàtica, quina és la situació en què està vivint el Delta, que un temporal o 2 més ja no els podrà sobrepassar. L'últim que hem tingut ara ha sigut bastant lleuger i per tant no ha afectat moltíssim, però en un moment que vingui un temporal paregut, no ni un Glòria, sinó una mica paregut al Glòria, la veritat que les afectacions poden ser molt greus. Per tant, ens vindria a dir que aquest retard vindria motivat perquè sí que hi ha voluntat, no, del Ministeri de fer encaixar les seues propostes amb les propostes del territori? Volem pensar i desitgem que el motiu sigui aquest. No entendríem que per portar el mateix pla que es va portar fa 7 o 8 mesos s'hagués fet aquest retard, no? És a dir, volem pensar que si se fa el retard és perquè estan contemplant i analitzant i intentant introduir en aquest pla totes aquestes peticions que des de la taula de consens en el pla que tenim de protecció del Delta es podria dur a terme i fer unes bones obres per conservar la natura i mantindre i no fer mal al medi ambient, sinó també al mateix temps poder salvar el nostre delta. Ara feia referència al temporal del 23 de novembre, que per sort no va ser, no va causar estralls al que és la costa del Delta de l'Ebre. En tot cas, també s'està pendent d'aquestes obres de reposició d'arenes que ha de dur a terme el Servei Provincial de Costes, que estaria encallat, no?, per si s'ha demanat o no l'avaluació d'impacte ambiental. També tenen notícies crec que la setmana passada hi havia una comissió bilateral entre l'Estat i la Generalitat. No sé si tenen notícies si finalment se podrà dur a terme este hivern, aquesta actuació al Delta de l'Ebre. Sí, encara ho sabem, desitgem que es pugui dur a terme, no? Sé que va entrar una altra reunió aquesta setmana que em penso que és, per poder acabar ja d'arribar a un acord i materialitzar, tirar endavant aquesta obra, no? Estàvem amb el tema de l'avaluació d'impacte ambiental, fins a 500.000 metres cúbics de sorra no cal aquest estudi, però bueno, per prudència, per temor, perquè jo a vegades vull pensar que
No vull pensar que no és manca de voluntat, no? Perquè si fins a 500.000 metres cúbics, estem parlant de 380.000, no necessites un estudi d'impacte ambiental perquè l'hem de fer. És a dir, sí que hem de garantir tots aquests estudis que siguin necessaris per salvaguardar el medi ambient, però faltaria més, no? Però si la normativa, la llei, t'està dient que fins a 500.000 metres no és necessari, doncs no sé per què no ho han fet ja fa un any o fa 2 anys. Ja estem parlant de, no solament d'aquesta actuació que ha de fer el Ministeri, sinó també del Govern de la Generalitat, no? Que portem el 2020 i el 2021 en 6 milions d'euros per a poder invertir el Delta i amb aquest lío, per dir-ho d'una manera, de que si hi ha l'impacte, si no hi ha impacte, si hi ha estudi, si no hi ha estudi, estem perdent diners i n'estem aportant la sorra que s'ha d'aportar al Delta per poder fer una primera parada de mal. És a dir, no és la solució de l'aportació de sorres, és un mal menor per a poder afrontar possibles temporals, no? Després sí que s'ha de fer i s'ha d'aplicar aquest pla de protecció del Delta que tenim i que seria la salvació del Delta. Fa un any, crec també, o després del Glòria, el Servei Provincial de Costes va dur a terme una actuació al passeig de l'Arenal de l'Ampolla de retranqueig, és a dir, de tirar enrere. La situació ha sigut bona? És a dir, els temporals que ara hi ha tenen menys impacte sobre este passeig del que hi havia abans? Bueno, com també no hem tingut un temporal com el Glòria, no podem encara valorar. Sí que és veritat que la zona de baix de la zona que es va fer aquest retranqueig s'ha guanyat una mica de sorra i han pogut iniciar una mica de platja, però al mateix lloc que es va fer el retranqueig ha desaparegut la platja. Per tant, o fem una nova aportació de sorres o si no, allí no hem guanyat, sinó que hem perdut perquè hem perdut platja. Bé, doncs, n'haurem d'estar pendents. Deixem aquí ja l'entrevista. Li agraïm moltíssim a l'alcalde de l'Ampolla, Francesc Arassa, que avui hagi estat als nostres estudis per a repassar l'actualitat del municipi. Francesc Arassa, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per invitar-me i que tinguem tots uns bons Nadals. Bon dia.